Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha una lluna que fa llum. Els convidats van arribant i van omplint tota la casa de colors i de perfums. Heus aquí la Blancaneus, el Pulgarcito i els tres És una pescats. reflexió que els nens han fet general sobre temes. Aquest any la llar. Ells ho han entès ben bé, que la llar també són les quatre parets, però sobretot el caliu de l'estimació entre la gent que hi viu. I en Simba, d'Alibaba i en Woody. Ens agraden molt perquè ens ha donat puzzles, contes. Passeu, passeu, que a les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. La feina d'aquest premi és fer rumiar. Tots els contes que rebem, tots els escrits que rebem, estan ben fets. Cada conte et suggereix un món. Carpenter i en Barba Azul, Frankenstein, l'home llop, el conte Dràcula i Tarzan, la monachita i Peter Pan, la senyoreta Marieta de l'ull viu, fem un soldat, els Reis d'Orient, Pare Noel, el Pato Donald i en Pasqual, la Pepa Maca i Superman. Oh, benvinguts, que a les tristors, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha. I a les 12 han arribat els del Guixot de Sabadell. Ho recomanaríem molt, primer per la feina que fem a la classe, tots plegats, i després per poder venir aquí i gaudir-ho amb tothom. Ens ha encantat. Antoni, Maria Claret, la Mare de Déu del Roser, els del Pare Ramon Castelltort, l'Episcopal, Mare de Déu. La veritat és que l'experiència ha estat molt engrescadora i molt emocionant, i he sortit molt content, amb una ànima plena i amb una idea fantàstica d'aquest event. Que aixeca admiració. Però és divertit fer-ho, això. És molt divertit. Estimada pel país, un prodigi de la il·lustració.